Darastu dinal masifillina He estudiat la llei dels cristians i en conec bé la fe i els fonaments. Però ara vull conèixer les vostres creences. I si considero que són millors que les dels cristians i vosaltres m'ho demostreu, jo em faré seguidor de Mahoma. La. Això és una falsa idolatria. Hereu més d'un déu si creieu en aquesta bestiesa. Hereu un déu pare, un déu fill i un colom blanc. Per què renegueu de Crist si el mateix Alcorà diu que és fill de Déu? La, això no és cert. Diu que és la paraula de Déu. És un títol que es pot donar a qualsevol profeta. També diu que és l'esperit de Déu i que Maria era verge que feia miracles, coses que Mahoma no fa, sempre segons l'Alcorà. Mahoma admet la seva condició de profeta. Mahoma és humil. No té la necessitat de vanaglòria de creure's el fill de Déu. I vos sabeu que l'afant de protagonisme és una malaltia. Jo només sé que per pujar amunt a l'escala que ens apropia a Déu ens hem de desprendre del pes dels vicis. Miri, en això és en la primera cosa que estem d'acord. Estareu d'acord també que la religió més contrària al vici és la que s'apropi més a Déu. Exacte. I la nostra llei divina és contrària a la menja desaforada, a la fornicació fora del matrimoni, a la vanaglòria. I tot i això, en el seu paradís, Mahoma promet menjar en abundància, begudes, infidelitats amb reines i verges i altres coses repugnants. Quina creieu, doncs, que és la religió que més s'apropa a Déu? إنه كافر ستموت غدا سنقتلك كيف أنه يسب آلهتنا سب محمد صلى الله عليه وسلم وسب الله Si voleu renunciar a la vostra secta errònia i falsa i voleu creure en el sant nom de Jesús, jo us prometo la vida eterna i tresors que mai no us mancaran. No es poden fer formulacions, diríem, tan simples com abanderat del diàleg entre religiós. És a dir, Ramon Llull creu, està convençut, que la conversió de l'infidel només es pot fer per la convicció, però per predisposar l'infidel al diàleg, poder a vegades s'ha d'usar la força. I això vol dir que els exèrcits croats primer han de vèncer, han de vèncer la resistència armada dels infidels i després, quan estiguin vençuts, aleshores poder els podrem convertir d'un en un. És ambigu, ambivalent i propi de la seva època.